I... En dia, Uri, Bon dia. què he preparat? Preparat, aquí agafant forces. Estem esmorzant, estem agafant forces. Doncs hem esmorzat, ja ho tenim tot preparat. Ja podem marxar, Uri. Vámonos. Te sigo. Estem anant cap al Puigmal. El cel està més o menys a tot arreu, mig serè, mig núvol, però cap al Puigmal pinta que hi ha bastant núvol. Mira. Mira, està més cap a l'esquerra, no sé si es veurà. Però portem xubasqueros. El que no portem és gasolina, però portem xubasqueros. Ja hem aparcat i comencem l'excursió. Està bastant núvol i potser dalt plou. Què, Uri, plourà o no plourà? No sé agafar les vides de sol per si de cas. Veurem. Uri està per allà. El tio no pot esperar. El Puigmal està per allà dalt. No sé, és el que no es veu, em sembla. Estaria per allà, clic, clic. Ja estem cada cop més amunt. Allò són les pistes, els remuntadors del Puigmal. I allà hi ha l'estació, ja no sé si es veu per allà. Doncs seguirem. Som-hi! Això ho farem una ràpida perquè, com que és un vídeo, es pot editar. Què en penses d'aquests núvols que estan per aquí tan fosquets? Aquests, segueixo dient que s'havia d'agafar les vides de sol. L'Uri va conjunt amb les fletxes grogues. Seguim pujant. Estem ja quasi per sobre de la boira. Pel que es veu ja el cel i tot. Hola, bon dia. Adéu, Uri, aquest pentinat, aquest pentinat! Estem quasi arribant. Que fred. You can stay for years, crying all your tears. Move your freaking eyes, forget about the past. You're not out of mind. Down this road you'll find answers to your pain. Just walk and make it end. Tasted the pain of losing someone who could change. Don't even look back at these wasted moments. You're too anybody used to be. This is not to blame, you should be treated. You watch it fall as you could see. Stop the game. You tasted the pain of losing someone who could change. Don't even look back at these wasted moments. You're too anybody used to be. This is not to blame, you should be treated. You watch it fall as you could see. Stop the game. Gent em tirant, però molt bé. Però nosaltres som uns fluixos. Però l'objectiu és trobar lloc per dinar. Estem baixant d'una petita parada per dinar. Esperem que no plogui, oi, Uri? Entrepà de botifarra. Bona decisió. Hem dinat. Estava bo, Uri? Boníssim. Estava bo. I ara sí que ja fins al cotxe, que està allà baix. Ei, no sé on estic apuntant. Per aquí hi ha uns cotxes, doncs per allà.
Baixem. Estem apropant ja el cotxe. Pica complicat el camí. Ei! Va, obri cau, que estic gravant. A la 3, vale? Et tires rodolant. Sí. 1, 2 i 3. Uri, vigila, estàs bé, Uri? Hem baixat, estem arribant al cotxe. Com ha anat, Uri? Al principi bé, però ara molt cansat. La baixada també cansa. La baixada... Ja a casa, excursió feta, rato de relax. Uri, què passa? Uri, passa alguna cosa? No, estic aquí relaxat. Estem a casa. Bueno, Uri, pots mal fet, com a mínim.